Nou acord de govern a Lloret de Mar en forma de tripartit. Fins ara el govern estava format per Junts per Lloret i el PSC, però les divergències internes en el grup dels socialistes han propiciat que 4 dels seus 5 regidors hagin passat a ser no adscrits. Ara Junts per Lloret ha arribat a un nou acord amb aquests 4 regidors i també amb el grup d'Esquerra Republicana, que passa a formar part de l'executiu municipal. Que aquesta trencadissa, més enllà d'altres efectes que no entraré a valorar, jo crec que anava en perjudici del poble, no? Perquè és evident que hi havia coses que no s'estaven gestionant adequadament des del nostre punt de vista i que no és un ambient de trencament amb un govern mai és propici ni bo, no? Pel municipi, i per tant doncs això ens ha acabat de decidir a fer aquest pas. Els republicans ja havien format part del govern local en altres legislatures i havien deixat projectes a mitges. Ara pretenen tornar-los a posar en marxa i també gestionar diferents àrees de les que s'havien fet càrrec anteriorment. Nosaltres hem volgut reprendre alguns dels projectes que ja estaven portant aquestes legislatures i per això hem volgut assumir les principals àrees que ja veníem gestionant, i en aquest cas té a veure molt amb promoció econòmica i amb la coordinació del pla operatiu de turisme, també agafant àrees tan sensibles, doncs en aquest cas com pugui ser habitatge, com pugui ser salut pública, com pugui ser ensenyament, i àrees també tan singulars i importants per nosaltres des del punt de vista republicà i social com pugui ser la igualtat. No? Des de l'oposició critiquen que aquest nou govern trenca el pacte antitransfugisme al qual s'havia arribat, però els republicans es volen mantenir al marge d'aquesta polèmica i consideren que el que han de fer és treballar pel poble per tirar endavant en un moment de màxima complexitat.